Hola a tots i benvinguts a una nova classe de biologia. Avui continuarem el bloc 4 i treballarem el grup de les proteïnes. Començarem avui el tema de proteïnes i continuarem i acabarem amb el següent tema dintre de les proteïnes, que treballarem el tema dels enzims. Molt bé. Per tant, recordem, hem estat treballant els glúcids i hem vist que els glúcids eren unes biomolècules superimportants, sobretot per la seva funció energètica i també per la seva funció estructural. Els glúcids estaven formats de monosacàrids, disacàrids, polisacàrids, etc. També vam estudiar els lípids en el tema anterior. Els lípids eren els greixos i hem recordat que els lípids estaven formats d'un grup que eren els saponificables i un grup que eren els no saponificables. I avui treballarem les proteïnes. Les proteïnes són un altre grup de biomolècules que tenen una funció estructural superimportant. Tema 16. Molt bé. Quina serà l'estructura d'aquest tema 16? Veurem què són les proteïnes, els seus monòmers, que seran els aminoàcids, veurem la definició, les propietats i les classificacions d'aquests aminoàcids, veurem què és l'enllaç peptídic, aquest enllaç peptídic és l'enllaç que ens permet unir aminoàcids, veurem quina és l'estructura de les proteïnes, superimportant, com les classifiquem i quines funcions tenen. Doncs bé, una proteïna és una unió de molts aminoàcids diferents. Igual que veiem aquí al dibuix, que la proteïna és una cadena d'aquestes boletes de diferents colors que corresponen cadascuna d'aquestes boletes a un aminoàcid. D'aminoàcids en tenim molt de diferents. N'hi ha moltíssims a la natura de diferents i només alguns són aquells aminoàcids que trobem a les proteïnes. En total, 20 aminoàcids diferents només són proteics. Després trobarem aminoàcids que no seran proteics. Quina és l'estructura d'aquests aminoàcids? Doncs un aminoàcid està format, fixeu aquí en el dibuix, per un carboni, un grup NH2, que és l'amino, i un altre grup COOH, que té el caràcter àcid. A part del carboni trobarem també un hidrogen i aquí baix veieu una R. Aquesta R fa referència al radical. Cada aminoàcid té un radical diferent i és el radical el que determina de quin aminoàcid estem parlant. Com us he dit, només 20 aminoàcids formen part de les proteïnes, encara que a la natura en podem trobar molts més. Veieu, aquí tenim tota la col·lecció d'aminoàcids proteics. Molt bé. Segons el radical, classificarem aquests aminoàcids en no polars, en polars, en àcids i en bàsics. Aquests aminoàcids s'uniran entre ells mitjançant l'enllaç peptídic. L'enllaç peptídic es forma sempre a partir del grup àcid carboxil del primer aminoàcid i el grup amino del segon aminoàcid. Quedarà una forma com aquesta, això d'aquí és l'enllaç peptídic, i s'alliberarà una molècula d'aigua. Que unim dos aminoàcids? Tenim un dipèptid, això d'aquí, aminoàcid més aminoàcid, se'ns forma un dipèptid. Que se'ns uneixen més d'un aminoàcid i més de dos, tindrem ja un polipèptid. Un polipèptid és una cadena d'aminoàcids enllaçats mitjançant un enllaç peptídic. Aquestes cadenes d'aminoàcids no es quedaran com a cadenes, sinó que es replegaran sobre si mateixes i després es tornaran a replegar sobre si mateixes. Aquestes diferents estructures que pot anar prenent una cadena d'aminoàcids es coneixeran com a estructura primària, estructura secundària, estructura terciària i estructura quaternària. Estructura primària, hem dit que és aquesta seqüència d'aminoàcids. Per tant, l'estructura primària ens informarà de diverses coses. La primera, el número d'aminoàcids. Quants aminoàcids formen aquesta proteïna? La segona, quins aminoàcids hi ha? No només el número, sinó quins aminoàcids són els que formen la cadena de la proteïna. I finalment, en quin ordre estan col·locats aquests aminoàcids. Per tant, si ens pregunten què és l'estructura primària de les proteïnes, l'estructura primària de les proteïnes és aquesta seqüència d'aminoàcids i com que és la seqüència d'aminoàcids de la proteïna, ens permet saber quants hi ha, quins són i com estan col·locats. Com es disposa aquesta cadena d'aminoàcids en l'espai? Es pot disposar de diverses maneres. Nosaltres estudiem
l'alfa-hèlix i estudiem la làmina beta. En l'alfa-hèlix, els aminoàcids es col·loquen de forma helicoidal, mentre que en la làmina beta els aminoàcids es col·loquen formant làmines. Què és molt important que hem de recordar? Doncs que aquestes estructures secundàries, que són la disposició en l'espai de l'estructura primària, es mantenen gràcies als ponts d'hidrogen, que són uns enllaços que es formen entre diferents aminoàcids que contenen hidrogen. Molt bé. Aquesta serà l'estructura secundària que anomenem alfa-hèlix. Ja hem dit que és una estructura helicoidal, gira cap a la dreta, i aquestes alfa-hèlix tenen aquesta forma perquè tenen aminoàcids molt grans o hidròfobs i aquestes càrregues interactuen amb les molècules d'aigua que els envolten. D'acord? Aleshores, recordar que aquesta estructura es manté, com ja veurem al llarg de tot el tema de proteïnes, gràcies als ponts d'hidrogen. La làmina beta o fulla plegada ja hem dit que és aquesta làmina en forma de zig-zag. I aquest zig-zag es dona perquè l'enllaç peptídic és molt rígid i això fa que es plegui la molècula. Té aquesta forma perquè els radicals són apolars. També s'estabilitza gràcies als ponts d'hidrogen que normalment els veureu dibuixats així, en puntets. Molt bé. Aquesta cadena peptídica, aquesta cadena formada pels varis aminoàcids, que era l'estructura primària, que s'ha posat en l'espai, ja sigui en forma d'alfa-hèlix o en forma de làmina, es torna a plegar sobre si mateixa formant l'estructura terciària. Així que l'estructura terciària serà una estructura globular. És una estructura globular i és la que ja pot tenir la proteïna un cop ja té la seva funció. Les proteïnes podran tenir una estructura terciària i ser funcionals o necessitar una estructura quaternària per acabar de tenir la seva funció. Aquesta estructura terciària també es mantindrà gràcies a diferents enllaços entre els aminoàcids, ponts d'hidrogen i altres tipus de ponts, els ponts disulfur, forces van der Waals, enllaços iònics, etc. Recordeu, una cadena polipeptídica pot tenir un fragment que estigui enrotllat en forma d'alfa-hèlix i un altre segment que estigui plegat en forma de làmina beta. Per tant, a la proteïna veurem que aquella cadena pot haver pres en un tros alfa i en un tros beta. I després, quan es plegui, tindrà l'estructura terciària en forma globular i trobarem parts en forma d'hèlix i parts que no estan en forma d'hèlix. Finalment, hi ha estructures terciàries que fan una estructura quaternària. A què correspon aquesta estructura quaternària? A la unió, mitjançant enllaços dèbils, de diverses estructures terciàries. La unió d'aquestes estructures terciàries ens forma un complex proteic. Pot ser que algunes proteïnes requereixin arribar a la quaternària per tenir funció o pot ser que no. Recordem, per tant, estructura primària, cadena dels aminoàcids, estructura secundària, com es col·loquen aquests aminoàcids en l'espai, estructura terciària és l'estructura globular, quan la secundària es plega, i finalment estructura quaternària, diverses estructures terciàries. Classificarem les proteïnes segons la seva composició, la seva estructura o segons els aminoàcids que les formen. Segons la composició trobarem proteïnes que només estan formades d'aminoàcids, per tant de cadenes proteiques, les anomenarem holoproteïnes, o proteïnes que a part de tenir aquests aminoàcids tindran una altra porció que no serà proteica, com les heteroproteïnes. Segons l'estructura, les podrem classificar en filamentoses i en globulars. Les filamentoses són aquelles que són allargades i formen estructures, com diu el seu nom, filamentoses. Seria el cas del col·làgen. En canvi, totes les que hem vist nosaltres, per exemple, tenen una estructura globular, forma esfèrica, solubles i tenen diverses funcions. I finalment, si aquelles proteïnes contenen aminoàcids essencials, els contenen tots, les anomenarem completes. I si no tenen tots els aminoàcids essencials, les anomenarem incompletes. Per acabar, recordar les funcions de les proteïnes, que són moltíssimes. Les proteïnes poden actuar com a transport, com a defensa, com a hormones,
Tenen una molt important funció estructural, una superimportant funció enzimàtica, al següent tema parlarem dels enzims, i funcions homeostàtiques reguladores, de reserva, tot i que no és la més important, etc. Les proteïnes tenen moltíssimes funcions, destacar l'estructural i l'enzimàtica. I finalment acaba el tema parlant d'un concepte molt important també en proteïnes, que és la desnaturalització. Les proteïnes es poden desnaturalitzar i la desnaturalització vol dir que la proteïna, tiro enrere, perd la seva estructura. Perd la seva estructura quaternària i per tant la terciària i pot perdre també l'estructura secundària. Com poden perdre aquestes estructures? Es perden perquè es trenquen allò que les mantenia, allò que els mantenia la forma, que aquí eren, que us he dit, els ponts d'hidrogen. Si es trenquen els ponts d'hidrogen d'aquestes estructures, es perd l'estructura com a tal i la proteïna es desnaturalitza. Pèrdua d'estructura per trencament dels ponts d'hidrogen. Com es poden trencar aquests ponts d'hidrogen? Doncs anomenem normalment 3 formes de trencar els ponts d'hidrogen. Quan augmenta la temperatura, temperatures molt altes ens trencaran els ponts d'hidrogen. Quan hi ha variacions de pH, pHs molt àcids o pHs molt bàsics, també ens trencaran els ponts d'hidrogen, i també per trencament mecànic, per força mecànica sobre d'aquell pont. Que una proteïna es desnaturalitzi implicarà que perdi la seva funció i és quelcom superimportant en el funcionament de l'organisme. L'organisme ha d'intentar que aquestes proteïnes no es desnaturalitzin i això s'aconsegueix mantenint sempre les millors condicions de temperatura, de pH i, òbviament, evitant els trencaments mecànics. Fins aquí la classe d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.